Avui podríem fer un massatge per relaxar-nos. Us explicaré una mica com fer un massatge per relaxar-nos o per fer un massatge a aquells que estimem o que volem fer un regal. I per poder fer un bon massatge és important l'ambient que hi ha, posar una música tranquil·la, posar, si vosaltres voleu una mica d'encens, o una espelma de l'olor que us agradi o que l'agradi a l'altra persona. I la llum és molt important. No ha de ser molt fort, si es pot, que sigui una mica fluixeta, que fer l'ambient una mica més relaxant. I per començar a fer el massatge és molt important netejar-se les mans, perquè les mans són un transmissor de gèrmens important i si hi ha ferides o alguna cosa és millor netejar-se les mans. I també pel que va fer el massatge és important fer uns exercicis, un precalentament dels dits, perquè no feia dolor. Sí. I dels canells, de les muñeques. També és molt important per no fer-se mal. Així que si vosaltres voleu, podem fer un calentament dels dits. Se puede hacer. También es importante